Aquesta llei afectarà molt greument els grups més vulnerables de la societat, perquè aquell que es troba en unes circumstàncies de gran fragilitat econòmica, social, es troba molt sol, amb una pensió molt baixa i, a més, amb tot tipus de dolències, és fàcil que arribi a la conclusió que val la pena plegar de viure. En canvi, si té un entorn social, econòmic, si té un acompanyament humà i té un entorn que té cura d'aquesta persona, en canvi, és molt més fàcil que trobi una il·lusió i unes ganes de viure. Per això aquesta llei afectarà especialment els grups vulnerables i el que hem de canviar és l'entorn. I el que cal és crear un entorn on tothom pugui viure dignament. Una de les assignatures pendents en els processos formatius de professionals de la medicina, de professionals de la infermeria, és sobretot l'afrontar la qüestió de la mort i del final de la vida. És un tema tabú, és un tema amagat, és un tema que a ningú li agrada emprendre. I en canvi és decisiu, perquè els professionals de la salut es troben en situacions de molta vulnerabilitat i de vegades de desenllaç fatal, que és la mort d'aquell pacient. Per això s'ha de preparar molt aquests professionals per poder afrontar aquestes situacions, per poder generar esperança i per poder acompanyar dignament a les persones, especialment en circumstàncies de fragilitat emocional, de fragilitat corporal, i això demana una preparació que molt sovint les facultats no donen com haurien de donar. Nosaltres vivim, diem, en un temps d'una gran incertesa, i és veritat, incertesa econòmica, política, social. Però la certesa més certa que té tot ésser humà quan neix és que es morirà. Aquesta certesa, diguem-ne, és indiscutible. No sabem quan, no sabem de què, no sabem en quin lloc, però que ens morirem és una certesa. I aquesta certesa, que és tan evident, l'amaguem. Llavors, davant d'aquesta certesa hi ha tres reaccions. Amagar-la, afrontar-la des de l'esperança cristiana, no és el final del projecte humà, o bé la resignació estoica. Assumeixo que m'he de morir i ho accepto amb serenitat. Jo crec que davant d'aquestes tres opcions, l'opció cristiana és la que aporta esperança, fonamentada en la fe en el ressuscitat. Però l'evasió, que és el més habitual, no és la solució davant de la certesa de la mort, sinó que, al meu entendre, és la sortida més pueril i, generalment, la més frívola.